totes i tots. Sigueu benvinguts i benvingudes al Jocs Florals 2024. Què us sembla si comencem amb la presentació del Jocs Florals? Us sembla bé? Molt bé, gràcies per el vostre entusiasme. Doncs som-hi! Començarem amb el torn de la comunitat de mitjanes, amb una mostra dels textos de tercer en català i en castellà. Endavant els i les representants, si us plau, un fort aplaudiment. Hola Teresa, com estàs? Espero que bé. Em dic Sampana Gurung. T'escric aquesta carta perquè vull saber coses de la teva vida. T'he vist en vídeos i ets una bona nedadora. Treballes molt, nedes molt i tens moltes medalles. Jo i la meva classe t'hem treballat a tu a la dia de la dona. Ets una persona molt forta i treballadora. T'esforces molt. Vull que vinguis a l'escola Francesc Macià. Adeu. M'agrada fer aquesta carta per a tu. Al pueblo llegó un dragón y se sentó en un sillón. Después a la princesa vio y rápidamente se fugó. La atrapó y en una jaula la encerró. San Jordi llegó. Al dragón lo derrotó y todo el pueblo se alegró. Continuem amb la presentació del treball escollit de l'alumnat de segon en català i en castellà. Som-hi, segon! El meu personatge està barrejat i és meitat guerrera i cavallera i és forta, té la cara rodona i és una mica morena, té el cabell negre. Es diu Annabel i té una terena i té les dents blanques i afilades i el seu caràcter és molt bo i té 27 anys. És nena i li agrada salvar a gent i també li agrada defensar-se. Va néixer el 1997 de gener i la seva amiga és la Eva i la Eva és molt guapa i simpàtica i l'Annabel té els ulls blaus. La princesa és una princesa nomesa. Ara sí, molt bé! És el moment de que l'alumnat de primer presentin els seus treballs. Segur que seran preciosos. Endavant! Cada país té una diferent. Són de colors, poden tenir ratlles i estrelles i a les Olimpiades veiem moltes. Qui sóc? Ho sabem? Algú sap? Què és? Una bandera, molt bé! Molt bé! Una altra endevinalla, tothom atent. És rectangular. Espera un moment, carinyo, espera, ja. No sé, m'estic aventurando jo. Bueno, és igual, així. És rectangular, és obra i és tanca. Té lletres, pot tenir dibuixos. Et fa imaginar històries. Oh. Molt bé, un llibre! Molt bé! És el torn de la comunitat de petites. Es farà entregar un regal molt especial, que surtin a ells i els representants de llibres 4 i 5. El Jaiber em diu que ha dibuixat un drac. Que el veieu, el drac? Perfecte. I a veure la Nerea. Nerea, què has dibuixat? Una princesa. És veritat, ara que ho dius ja ho veig, que porta aquí una corona. Oh, s'han anat? Ara. Què veieu, la corona? Nerea, molt bé, molt bé. Un drac. Un drac! Que el veieu, el drac? Sí! Molt bé, aquest drac?
I la Valentina avui no ha pogut venir, però ens explicarà la Ivana què ha dibuixat. Rosa. Una rosa! Molt bé, l'ha dibuixat la Valentina? Molt bé. Castell. Un castell! Que el veieu, el castell? Jo també el veig, Molt xulo. Doncs està molt ben dibuixat aquest castell. Ja us dic que si l'he de dibuixar jo no em sortiria tan bé. I tu què has dibuixat? Un drac? De què? De Sant Jordi? De Sant Jordi. El castell és de Sant Jordi també, oi? El drac i la rosa i Sant Jordi. Oh, el drac, la rosa i Sant Jordi, molt bé! Mira quin drac, libèl·lula, Guapíssim! I què ha dibuixat la teva companya? Una princesa que la princesa está y está Jordi y la fiel es una importante que son unas cosas que esta Jordi va a matar a dragón y la verdad y esta Jordi le regala una flor. Molt bé! Però si ens expliquen la història sencera, a veure què hem posat vosaltres, Ainhoa. He trobat una castanya a la muntanya. Oh, un rodolí! He trobat una castanya a una muntanya, molt bé! Molt bé! I tu, Jasmine? El Sant Jordi la princesa que està ballant. A Sant Jordi la princesa estan ballant? Anda! Clar que sí! Alternativa? Home! En forma de pincel. Ara donem pas al torn de la comunitat de grans, a una mostra de textos de quart en català i en castellà. Un fort aplaudiment per ells i les representants. Una copa et fa sentir guanyador, també el millor. Quan guanyes una copa, la teva mare ja no et fa sopa. Una lleieta seràs i un bon dinaràs. Els dies bé tu passaràs i molts diners guanyaràs. Seràs famós i tindràs molts salcos. Molt bé, aquest escrit, Com es nota que ja estan a quart, I tu ens ho llegiràs en castellà, oi? Sí? Vale, a veure, què és el que has fet? El dragón. Oh, molt bé, llegeix, posa aquí. Había una vez un dragón que estaba atacando un pueblo viejo. Después de atacar el pueblo, empezó a volar. Vuela y vuela hacia un castillo donde estaba la princesa. Y la princesa se enfrentó y tenía un poco de miedo. Cuando se enfrentó, la princesa lo mató con una espada grande y brillante. Al final volvieron todos al reino. Le dieron las gracias. Escoltarem ara la lectura dels escrits cinquè en català i en castellà. Endavant els representants. Naranja y negra, es dura como una piedra. Los jugadores no la patean, sino que la elevan. Se juega con las manos y no se llevan zapatos si no son los adecuados. Molt bé, Inamar. La raqueta de tenis. La raqueta de tenis normalment té un pes, però aquesta és com una ploma. Té una superfície molt clara i el color de baix pots escollir-lo tu mateix. Oferta exclusiva. Compra-la amb un 50% de descompte. A la venda el 31 de març. Per acabar, escoltarem els textos escollits de sisè en català i en castellà. Som-hi, representants! Viu una vegada! Un rei del regne que tenia una filla que es deia Valèria i buscava un príncep per ella, un noi cavallerós. Resulta que un dia la princesa va sortir a passejar i va veure un noi que jugava a bàsquet i a ella li agradava el bàsquet. Es va enamorar, però al rei no li agradava el noi. Just aquest any jugaven als Jocs Olímpics.
Ella estava molt contenta i volia participar, però el rei no li deixava. No, va dir la princesa. La princesa Valèria estava molt trista, però es va apuntar en secret del rei. Aquí apareix el drac Casbó, perquè és l'entrenador d'ella. L'entrena dia i nit, fins que veu el noi una altra vegada. També jugava al seu equip, els lleons, contra els guanyadors. Ja era el dia dels Jocs Olímpics. La princesa estava molt alegre perquè anava a jugar. El rei estava preocupat i enfadat perquè la seva filla jugava sense el seu permís. El rei va enviar 2 guardaespatlles, però el viatge trigava. La princesa va començar a jugar i a fer un triple després de moltes assistències al seu equip, però l'altre equip també era bo i estaven empatats 87 contra 87. Només faltaven 5 minuts quan la princesa va agafar la pilota i va fer castella de 3 punts més. Visca, van cridar, la princesa superalegre, i quan el rei ho va veure es va posar molt content. Quan va arribar la princesa, el rei li va donar una forta abraçada i li va dir que estava orgullós d'ella i que li deixava conèixer el nou Jordi. Fi. Molt bé! Barcelona, 15 de abril del 2024. Que es en español. 15 de abril del 2024. ¿A qué podemos jugar? Sí, jugaremos a básquet. Qué divertido que será. Hay una pelota hay que usar. En Barcelona se puede jugar. Teo, ven, vamos a jugar. Molt bé! Us heu fixat que les lletres majúscules fan la paraula bàsquet? Esperem que us hagi agradat aquest acte. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau i fins aviat.